Bon dia, Cris, i Molt gràcies bon per dia. acceptar la invitació en aquest podcast. Agrair també a Wanderhub per deixar-nos aquest espai. Si tanques els ulls i penses en la teva infantesa aquí a Ciutadella, quin és el primer so que te ve al cap? El primer so, uau, és d'una òliba. Sí, jo vaig néixer al carrer de la Puríssima, al número 17. Sí. Vaig néixer i vaig viure fins ben bé, fins als 20... Sí, fins que a mili, fins a... Sí, als 20 i alguna cosa. Després ja vaig anar a estudiar, encara hi vivia, quan vaig tornar. Una volta vam partir amb Batllato, un pare i mare es van canviar de casa, i vivia ben al carrer de la Puríssima, ben davant Sant Francesc, i record, el so que record molt és de l'òliba. Sí, els vespres. Els vespres, eh? De petit o d'adolescent ja somiaves un poc amb pujar dalt un escenari? O eres més introvertit, més tímid? No, tal com pujar dalt un escenari, no. Però sí que la música sempre ha estat molt present. A casa nostra hi havia molta... Família de músics? Sí, mon pare era músic, havia tocat amb una orquestina que es deia el Quarteto Club, havia estat també amb l'Atomium, que eren orquestres dels finals dels 50, principis dels 60, que tocaven, feien ball, i la gent, el divertiment de la gent era modern, era aquest. No hi havia discoteques, no hi havia... Hi havia ball quasi bé cada setmana, a part dels carnavals, que eren festes importants, i ell era músic, i per tant la música va estar molt present sempre. Record els diumenges d'escoltar orquestres i òpera a casa nostra. I de petit, jo molt petit, em van regalar una guitarra espanyola de mida així més o manco. Devia ser més grossa que tu en aquell moment. Quasi. M'hi cabien els dits. I ja vaig aprendre els primers acords. La tinc, de fet, la vaig regalar en el fill d'un nebot, que ja ara provés de fer un acord ja no m'hi cabrien els dits. No t'hi cabria. Ja no hi caben. Vas estudiar cosa que no estigui relacionada amb la música, algú de moda, si no he llegit malament, si no m'he informat malament. Sí, tal qual. Però en quin moment vaig sentir que la música deixava de ser el hobby per dir, ostres, això pot ser algo que me guanyi la vida? Mira, jo he somiat no pujar en un escenari, sinó a dedicar-te a la música, és a dir, jo, com te deia, amb una guitarra vaig aprendre els 4 acords. Cada dia que arribava després de l'escola, perquè feia matí cap vespre de 9 a 12 i de 3 a 5, doncs tot arribava i la guitarra 10 minuts, un quart, rascava els 4 acords. Això sempre hi era. I record que amb 15 anys, quan en aquella època podíem, o fèiem feina a l'estiu, estava permès i no hi havia problema. Jo vaig fer un estiu de feina de camarer en un bar, i el que vaig guanyar vaig comprar una guitarra elèctrica. Ja ha plogut de so, eh? Fa 44 anys. I amb aquesta guitarra, tenint la guitarra que no tenia amplificador, vaig fer un cable per enxufar-la a l'equip de música de casa, que quasi me'l vaig carregar, però va ser quan uns coneguts, uns amics, que tenien un grupet, que tenien 16 anys, que eren els Caques Power, m'han dit que t'has comprat una guitarra, vols venir a tocar amb nosaltres? I vaig dir que sí. I a nivell musical, de la teva carrera musical, quina és la persona que t'ha marcat més, diries? Tens qualque referent, sigui d'aquí a Menorca o d'un altre puesto? Bueno, no t'ho sabria dir, no. Crec que, de qualque manera, és qui mos va... Ja xerram una mica clar, la decisió de partir des de Menorca cap a fora amb el Getúlio, jo la prendrem el 90, finals del 90, una volta entrat un mini LP en 4 temes, el vinil que es va fer, i després de 4 o 5 anys aquí de fer renou. I qui mos va assessorar moltíssim, i li té molt de respecte, és en Quimi Portet, de l'últim de la fila. Perquè, de qualque manera, jo crec que sempre l'he tingut com un grup molt íntegre, és a dir, i que, diguéssim, que controlaven, en la mesura que podien, tot el que envoltava la música que feia el grup. No només a nivell discogràfic, de les gravacions, els estudis de gravació, qui feia les produccions, què hi posaven, com ho deixaven anar, tot, que això és superimportant, la imatge, el propi so, la imatge, sinó també
els concerts. Van ser un grup que, bueno, ara, de fet, d'aquí no res fan uns concerts que està tot venudíssim, vull dir, van volar. Després de 30 anys fan concerts, però van ser un grup que, diguéssim, juntament en aquella època que era Mecano, eren els dos grups que, de qualque manera, organitzaven les gires més grans a nivell de l'estat espanyol, gires que van passar precisament per Menorca. Però amb en Quim ho havien conegut abans que ja devia partissin cap allà. Van conèixer el 89. Van conèixer. Vas viure uns anys a Girona? Sí, 11, quasi bé. 11 anys. Sempre has cantat en català, en menorquí? Sí, en castellà també. En castellà també? Sí. Però se te reconeix més per ser de Menorca, amb la llengua menorquina, catalana. Correcte. T'han demanat mai que canvis l'accent per arribar a uns altres... L'accent? Què vols dir? L'accent no. L'idioma? L'idioma, no. No. Realment no. Si he cantat en castellà és perquè he volgut cantar en castellà. Pensa que, jo som nascut en una època, visc, les meves arrels musicals viuen una època de transició important. Visc a Rock and Ríos de Miguel Ríos, visc Tequila, jo tenia 2 cassets de Tequila, grup Tequila a finals dels 70. Grups icònics. Clar, però que eren en castellà. Sí. Visc la movida madrilenya, la famosa movida madrilenya, amb grups com, no sé, Radio Futura, Alaska, jo què sé, és que hi ha un munt de grups allà que, a l'último també, totes en castellà. Referents en català en teníem poquíssims, quasi bé eren tots cantautors i allò nosaltres en tenim 14, 15, 16, 17. No és el que mos estirava. Per tant, els referents eren aquests. I per això era bastant lògic, crec, que no pensàssim en el fet de l'expressió de la pròpia llengua, sinó que mos venia donat que el que escoltàvem era en castellà, i per tant ho fèiem en castellà. Per tant, gent cantat en castellà és perquè venia bé. Després, jo crec que de manera ben natural va ser que el desplaçament ja de vida cap a Girona va fer que senzillament la cosa quedés més emmarcada amb aquella cultura, la cultura catalana, que segurament també va reconèixer com és més nostra, com és més directament més nostra. Propera, també. Sí, descobreixes coses, descobreixen coses. Hi ha unes quantes anècdotes de Girona a Menorca que han descobert a posteriori. Sí? Sí, de connexions, sí. Molta gent pensa que la música és llibertat. Avui faig això, demà no ho faig. Tu te sents lliure o te sents realment esclau de la teva inspiració? Som esclau de la feina. Del meu ofici. Jo n'he fet l'ofici, una mica d'aquella... Ho dubtem com un hobby. No deixa de ser un hobby, Sí. Però sí que és cert que, de qualque manera, estàs dins un engranatge que és com els pagesos, una mica. I d'avui he anat a la plaça i xerràvem amb Antoni de Son Salom, que és pagès, i és allò que, diu, ara he de començar a sembrar, però clar, si no sembrara, a una aresta no saps bé, però si no sembrara, després no podrem recollir. I dic que jo m'ha passat exactament igual. Si no penso en fer cançons i en fer això, hi ha un moment que, com si la màquina s'aturi una miqueta. I d'on te surt aquesta inspiració per fer cançons? Tens qualque puesto? No, puesto no. Jo crec molt en la feina constant. Penses, per exemple, vas pel carrer i ja te venen a ajuntar... Quan estàs en sintonia, diguéssim, en modo escriure, i estàs més sensible, diguéssim, que cerques una miqueta més. Jo me va molt bé caminar. Caminar i pensar mentre penses... Sí, caminar és matí. Sí. Me'n vaig moltes vegades. Ara fa temps que no, perquè ja estic a punt de treure disco nou. Però ja que he acabat l'inspiració, diguéssim, ho he hagut d'aturar, però sí que vaig molt fins pels camins de Farola, davant la mà. Tenim molta sort. La Vall. També és un lloc que m'agrada molt. I xerrant d'escriure, hi ha qualque cançó que a dia d'avui escriuries d'una altra manera? La majoria, segurament. Sí? Sí. No, bueno, no vull dir que no, però jo crec que
són mesclaus de les circumstàncies. Ja. I segurament hi ha coses que quan tens 20 anys o tens 25 anys on tens 30 ho dius d'una manera i a lo millor allò ara no té tanta importància que amb el que pensaves quan tu vas escriure. Ja. No és tan vital, a lo millor com en aquell moment tu creies, i segurament ho escriuries d'una altra manera perquè tens més coneixement. Ja. No sé, no pots escriure igual en 8 anys que en 14. No. Perquè, Ni tingut les mateixes experiències vitals. clar, per tant, no vull dir que s'hi canviaria, però sí que segurament sortirien coses diferents. I en tens qualcuna que te faci encantar, que dius, estic un pot saturat? Saps què te vull dir? Sí, Hi ha no, cantants que diuen, no, és que quan tocàvem aquell grup ha quedat una cançó icònica i ara tot el dia me demanen el mateix. Mira, t'explico. Recordo que nosaltres, quan vam partir amb el Jato, vam estar a viure d'Empordà, al cap de 9 mesos van treure un disc que era Els Baues Fester, on hi havia una cançó que deia Joan, que ja havien gravat amb el mini LP. Però em va quedar una mica fals, perquè va ser el single i va ser la cançó que més mos demanava, i la van deixar descansar durant un temps, però després vam veure que al final que te la demanin és un mèrit. Sí, un orgull també. Sí, és un èxit. I jo no hi ha cap que me cansi. Ara mateix no hi ha cap que me cansi. Ets versionada, si ho fas a nivell acústic, te va de qualque cançó i ets adaptes. És curiós, la música i les cançons no deixen d'evolucionar mai. Ja. Sempre estan vives. Fins i tot aquella que es va editar fa 30 o 35 anys. Jo ara mateix faig, en directe encara faig, no sé, faig exhibents, Sí. o faig així tot, Així tot sí, l'haig sentit. i n'he fet no sé quantes versions, i sempre hi ha cosetes que van canviant, i probablement, no sé, potser comença un projecte de música electrònica, posem escàs, imagina't, que no és, però posem escàs, i segurament em faré una versió diferent de la primera i de la darrera que he fet. La part de l'artista, què és el que pitjor gestiones? La part de l'artista, el que És a dir, pitjor. gestionar fora el tema dels aeroports, contactar amb les sales... Bueno, jo per sort tinc un equip humà important que darrere faig feina ara mateix des de fa 20 anys amb una persona, que és l'Eduard, Perrolobo, que ell és el qui, de qualque manera, m'acaba de tancar. Nosaltres tenim normalment un concert contactat a, no sé, a Lleida. No? Tenim un telèfon i un contacte. I t'hi poses en contacte i ja ho fa ell, directament. Però no, hi ha molta gestió. Jo des de viure a Menorca té aquest hàndicap. Tot i que quan vivia a Girona també era un hàndicap organitzar la sortida de 6 o 7 o 8 persones amb una furgoneta, amb instruments, anar a tornar. Ara hi és, també, perquè has de gestionar els bitllets de barco o d'avió, a vegades hotels, sí, molta feina. calcular el temps. Per exemple, xerraven de Lleida. Jo ara no fa massa, la setmana passada, divendres vaig tenir concert a Lleida. Vaig sortir a les 11 de Can Nostra, de Ciutadella. I vaig arribar a Barcelona per anar a dormir a les 2:30 del vespre. És a dir, 15 hores i mitja. Per un concert d'una hora i mitja, hora i 3 quarts. Això, hi ha carretera, gent, sopar, dinar... gestió emocional. Ja. I quin diries que és el desastre més gros que t'ha passat mai damunt d'un escenari? Que diguis... Bueno, jo crec que el pitjor que em va passar va ser que ens van robar 2 guitarres. Antes de tocar. No, tocàvem, mentre tocàvem. Mentre tocàveu? Sí. Va una persona, o dues, no sabem si una o dues, crec que una, que va pujar i va un despiste per part de... gent, senzillament. No hi havia la seguretat que hi havia en un concert amb 4.000 persones, i una persona va pujar, va agafar les 2 guitarres i se'n va anar. I va desaparèixer per 2 carrerons i ja van córrer, que no... I tota la guitarra, no, és com una urbana, perdona. Això crec que és el pitjor que... Això, per una banda, i per una altra banda recordo també un espectacle abans de partir amb el Jet Video, quan en Francis cantava, va fer un espectacle que es deia Tot pel disc, i el nombre inicial era damunt d'una cançó que es diu Per on surt el sol, que en aquell moment jo no cantava en Francis,
hi havia en Ferran, eren dos, i amb un dels nombres d'aquell concert, en Ferran tirava foc amb líquid d'aquest inflamable i se li va cremar la cara. I li vaig apagar en sa mà. Record que allò va ser també bastant uau, no? Quines coses que mos passen. T'has sentit més valorat a Menorca o quan t'has sentit a cantar fora? Jo m'he sentit més valorat a Menorca quan no vivia a Menorca. Sí, és com a contradictori, eh? Bueno, això és en casa d'herrero, cuchillo Sí. de palo, això és normal. Bueno, també és lògic. O sigui, lògic en el sentit de que quan... I a més, estem xerrant també d'una època en què no hi havia tanta informació. Quan ja t'havíem un anam, no existeix internet, no hi ha telèfons mòbils. Anàvem amb mapes. Sí. Anàvem amb mapes per anar via a camps, Google per anar Maps. no sé on. Sí. Ara avui en dia ha canviat moltíssim i hi ha molta informació constantment, rebem inputs de per tot, no? Però no hi ha, en aquell moment no hi havia. I, per tant, nosaltres érem un grup que feia uns anys que funcionaven, que havíem tingut un cert èxit amb un disc i amb un parell de cançons, entre elles El último verdugo i Joan a Menorca, que havíem venut 300 o 400 vinils a Menorca. Ja. Això era una cosa que feien concerts i la gent sabia les cançons, sense cap tipus de comunicació, cap altra que fos la ràdio, no hi havia res més. I clar, nosaltres en el moment en què m'ho anam i venim cada 4 mesos o cada d'això, com que fan quan hi ha una notícia per la tele, que sortien per la tele, no, aquells que se'n van anar, que havien de tornar corrents, mira, fan això, han anat allà, han anat a França, no sé què. Jo crec que tot això crea una mica de... És com un gran hermano amagadet, saps? Primitiu, en què tothom volia ser part d'aquella aventura, no? Sí. Com els hi van aquests. Sí. I és això. Clar, el fet de no veure-te segurament fa que quan vens hi hagi molt més impacte que no amb una persona que la veus cada dia quan va a comprar pa. Ja. Que és el Sol cas d'ara. passant tots a la gent coneguda. Com és el cas d'ara. Um, Però me sent valorat per tot, No. Sí, la veritat és que sí. quan vas fora, vull dir, jo te veig entrevistes a fora de Menorca, TV3 o IB3 quan vas a Mallorca, sobretot. I la gent, jo que també tinc família catalana i tot, vull dir, Sí que sí. Vull dir tenim un nom, vull dir, també és un orgull tenir... En absolut, que va. L'únic que sí que això sol passar, però no passa només amb jo, passa amb tot. És a dir, tinc un concert d'aquí 2 mesos. Ja. Ho he vist, sí, vale. Sí. Quan t'ha passat? O ja ha passat. Sí. Però això passa amb un concert, passa amb una exposició, passa amb una obra de teatre, passa amb una pel·li. Ja. I després de tants anys, hi ha hagut qualque moment que hagis dit durant aquesta trajectòria dir no puc dur més. No puc dur més. Moments baixos, sí, segurament he tingut qualcun. Però no m'he plantejat mai deixar-ho. No sé fer res més. Bueno, podria fer moltes coses. No te reinventaries ara, ja? No, m'estic reinventant constantment. En la part musical. En la part musical. I a nivell humà, de feina, no? Jo estic molt bé, no crec que volgués canviar gaire. Tinc experiència amb tot el que és el món musical, des d'estudi de gravació a concerts, en duc no sé quants l'altre dia. I, de fet, ahir estava actualitzant la trajectòria. He participat en 28 discos. 28 discos són molts de concerts, Concerts... No sabries el nombre dels concerts? No, ja t'ho diré, crec que van calcular que en bons anys devien fer 700, més de 700. Només ja t'ho diré. Però és que després ho han aturat, jo cada any faig 40. Sents el mateix quan te fos davant d'un micro i davant del públic ara que fa 20-30 anys? No. O ara ja ho tens assumit? No, és diferent. A més, ara som més reflexius, segurament. Relativitzes molt més les coses, a vegades. Sí, i també sé que, és a dir, que quan teníem 20 i pocs anys i pujàvem a un escenari era per
sortia a morir, no? I ho donàvem tot i era... Perquè ja no quan vam partir, sinó abans, feien concerts, no sé, en Zona B o Estels o Sí. Lateral. I els concerts eren subjectiu que teníem com a grup després de 2 mesos d'assaig. Trobes que falten sales de concerts? Bueno, falten moltes coses. A Això és nivell... una qüestió política. Estem xerrant en política, ara, Bueno, Cuidado, mos fotem... si ho podem No. connectar, perquè jo quan estudiava me record que hi havia molt de bars o sales on hi havia gent i anaves a fer una copa amb els amics i senties un concert d'aquella persona. Ara és un problema. I això no n'hi ha ara. No, perquè les sales han de tenir una sèrie de permisos que no es donen. Si xerram de Menorca o de Ciutadella en particular, hi ha una normativa que no permet fer concerts a qualsevol local. I és, Es fan molta l'aire lliure, els estius. amb uns horaris determinats. Exacte, amb moltes condicions. Amb moltes condicions, que també està bé. Estem xerrant de que tot ha d'estar en el seu. Però, per això, ja no estem xerrant de decisions de política local, que també influeixen molt en els concerts. Però jo el que crec és que fa falta, a nivell de l'estat espanyol, fa falta una normativa, una llei de la música. Ja. Perquè la música, cada cop hi ha més. És a dir, penseu que des de fa 25 anys hi ha una escola de música a cada poble a Menorca. Això passa per tot. On la música, tot i que de primera sol ser un refugi per als al·lots, o fan esport i fan música, entenem que és una manera de créixer, de creixement personal, però no tan pensat a nivell A professional. nivell professional. Però n'hi ha que sí que després es converteixen en... De fet, de Menorca en surten moltíssims de músics, n'hi ha de boníssims. Cada any hi ha un o dos músics que entren a l'ESBUC a Barcelona. Perquè tenim gent que prepara bé en els músics per sortir. Però que el fet de l'ofici de músic, ser professionalment músic, és una cosa que ara mateix és possible i fa 40 anys, no? Ja. Però no està regulat, és a dir, no, volem... Jo recordo mesures que s'han pres així a nivell molt de tant en tant, no? Per exemple, sí, perquè la música en català, això a Catalunya, el 60% ha de ser en català a les ràdios. Vale, però si no hi ha producció musical, no hi pot haver música. Si no feien discos, no hi pot haver música a la ràdio. Total, sí. Però per fer discos hi ha d'haver coneixements. És a dir, hi ha d'haver una indústria que faci els discos. Hi ha d'haver uns estudis de gravació que puguin gravar aquests discos. Hi ha d'haver unes sales que han de poder mostrar aquests treballs discogràfics en directe. És a dir, és tot un engranatge molt gran. Un engranatge Que gros. això aquí no s'ha pensat mai en 50 anys vista. A França sí. A França des de fa molts anys hi ha unes regulacions que permeten que, per exemple, els músics, quan van a tocar en un local que té permís i té potser una sèrie d'exempcions fiscals perquè quan va un músic el dona d'alta de Seguretat Social, aquest músic, si fa, no sé, 100 dies, 100 concerts en l'any, té dret a atur. Són coses de... Està més ben regulat. Sí, però la música en francès està molt ben considerada. Ja. I la recolzen. No sé, és una mica... Ara estem xerrant aquí molt ràpidament de Coses complexes. Coses molt complexes, però sí. Tots tenim moments que mos marquen durant la vida. Quin ha estat el pitjor moment que diries de la teua vida? I si aquesta experiència apareix moltes vegades quan cantes? El pitjor moment. Jo vaig tenir una mica de crisi creativa el moment que es va morir mon pare. No sé per què, no em vaig quedar aturat. Estava fent feina, estava creant i que fos, mon pare amb els anys i per la seva vida va morir amb una insuficiència cardíaca, havia operat de cor obert, i marcapassos, etc. Però el fet aquest això em va eixugar una mica, fins que vaig poder fer una cançó. Et va costar. Sí, molt. I després la van fer en directe, però en directe la van fer uns quants concerts, la va deixar de fer perquè no la podia afrontar.
Me remenava, removia massa. De dins era massa complicat. I no és un fet que després m'hagi passat més, no? O sigui, no és un motiu que apareix a les cançons. Aquest fet, però sí que la desaparició de mon pare la pèrdua de mon pare la vaig patir bastant. Si haguessis de triar un sol puesto a Menorca, no tota l'illa, un sol puesto a Menorca, per retirar-te, t'haguessis de retirar, Ai, i no sortir-ne mai més, i quin no sortim triaries? de mai més. Tinguessis que muntar-te una caseta i una guitarra, quin puesto triaries de Menorca? Jo segurament la platja d'Esbot. Sí? Sí, segurament sí. Marri, us va dir també es pot. Qui? Mira, que en tenim de platges, a cosa No. teu tenir aquesta platges. Esbot. Esbot. Perdoneu, menorquí. Cadascú s'identifica en sé que qualque. Pregonda és preciosa i tal, però jo, una platja al nord, amb arena quasi bé blanca, amb pinar ben damunt, vols que et digui. A més, clar, jo som d'una època que jo havia anat a acampar a la vall. Sí, jo també. I som de I no. generacions diferents, eh? I I així, jo és ho recordo, eh? que, per cert, això és una cosa que segurament tu i jo valorarem molt més la natura que tenim a Menorca. I els més joves d'avui en dia, com que no ho han viscut això, no ho poden defensar. És una utopia, no? Sí. Tu abans has dit és un que... unicorn Sí, per ells. és que tu has dit, no, és que jo me'n vaig a caminar els matins a davant la mà. Però nosaltres no ho valorem, això. Passada. És que és espectacular. Saps per què un dels motius més forts que vaig tenir per tornar a viure a Menorca després d'11 anys de viure a Girona és que, tot i que des de Girona m'era relativament fàcil veure la mà, perquè eren 3 quarts d'hora, 1 hora de cotxe, anar a l'Escala, o anar a Sant Feliu de Guíxols, o anar a l'Empordà, a Sant Pere Pescadors, val? Però jo saps què enyorava? L'estiu, acabar feina, a la 1:30 o a les 2, amb el dinar a taula i dius, espera que me'n vaig a fer una calada. Ja. I això ho podem fer aquí només. És trist, però és així, eh? És així, només valorant les coses quan no les tenim. Bueno, clar. És trist, però bueno. Mira, ma mare sempre me diu que ella de Sant Joan no ho és gaire, però l'any que va haver d'estar a Barcelona per Sant Joan perquè van operar a Savi, les hores no passaven. Se'n recordava de cada minut el que estava passant en esborn, no sé. I no ho és Sant Joanera. Imagina. Que quan no ho tens és quan Sí. abans. Ara te faré este ràpid que sol fer, que al final no arriba a ser ràpid, perquè tothom s'ho reflexiona 40 M'ho vegades. imagino. Però la intenció era aquesta. I contestes el que creguis, vale? Elvis o Freddie Mercury? Elvis. Beatles o Pink Floyd? Segurament Beatles. Concert íntim? Ben de fer Rollins. Veus, ja. De venut. Un concert íntim o un gran escenari? Personalment, un concert íntim. Sí? Sí. Ja t'ho diré o sopa de cabra? Hombre, no, ni respondré, La primera, ja t'ho diré. Cantar amb una banda o quedar-te tot sol a l'escenari? En banda, sempre. Sí? Sí. Pens que... O sigui, i em faig molts concerts tot sol, però fer música tot sol és molt avorrit. Vale? I crec que és important compartir-la amb altres músics i, per suposat, si això funciona, és quan ho pots transmetre en el públic. Platges del nord o del sud? Al nord. Estiu o hivern? Estiu. Anar a sopar o anar a dinar? Ara mateix anar a dinar. Per sort que... Esborn amb o sense cotxos? Sense. Sant Joan amb limitacions o sense? Amb seny. Que vol dir limitacions. Tu ets molt Sant Joaner. Ho som bastant, sí. Bueno, bastant. Sí, ho som, sí, i tant, i tant. I me n'he perdut uns quants i I te sap greu. me cago en Déu. És una pregunta que faig de Sant Joan. El paper de la dona. El paper de la dona. Mira, jo crec que hi haurà dones, pres de tard hi haurà dones que qualcaran, que tindran un protagonisme igual que els homes, i per això la festa no canviarà. Jo, mentre no me canviï la festa, no tinc cap tipus de problema.
hi ha altres coses segurament que... Bé que m'ha adaptat la festa, no? Jo recordo encara quan el caragol de Santa Clara no passava per el carrer Santa Rosalia i feia la volta per Sí, Torre sí. Morada. Jo ho record. Jo record Jocs d'Esplà de dia. I com us hem adaptat? Sí. Bueno, doncs... En en tots els àmbits de la societat. Segur, i n'hi ha molt més que no coneixem. Senzillament, jo mentre no me canvin, jo realment que me faci un vot... Un home que una dona és igual. És indiferent. I entenc perfectament que ha de ser del camp. Clar que sí. Creus que Menorca s'ha convertit en un parc temàtic pels turistes? Bueno, no només Menorca. En general, jo diria que el sud d'Europa és el parc temàtic de la resta. I Menorca ho patim. Tot i que tenim un bon filtre, Sí. són els preus dels bitlets. Però tot i així ho patim. Si de totes maneres haguessis de triar una Menorca més rica o més tranquil·la, què triaries? El primer, tranquil·la. És innegociable, de totes maneres, que vivim del turisme, però crec que s'ha de filtrar un poc tot això. O penses que... No. Vam, fa molts anys que ho penso, i ho he dit, hi ha qualque cançó i tot que em xerra obertament. Menorca té les mides que té. Té limitacions. O sigui, el speed limit és territorial, per tant, té uns recursos i els recursos aquests són el que ens donen. No n'hi pots sacar més. Un exemple molt clar. A Cala Turqueta hi caben un pàrquing amb 125 cotxos. Perquè a la platja hi caben 300 persones. Tu ja em pots fer de pàrquings fins a 1.000 cotxos. Que a la platja n'hi cabran 300. I això, traslladam amb gros i és el mateix. Bueno, la gestió aquesta és complicada, jo ho entenc que és complicat. Però també és cert que ha crescut molt, hem augmentat de població, han augmentat els negocis que es dediquen al turisme, però també han augmentat perquè han augmentat els visitants. En el moment que els visitants baixin, hi haurà negocis que, en la majoria que tancaran, no seran els que estan tot l'any oberts. Seran els que són pura i exclusivament de temporada i sobretot crec que seran els que són... I no vull fotre el carrer ningú, però segurament seran els que, quan no hi hagi negocis, se n'aniran. Si tinguessis l'oportunitat de cantar amb qualcú, viu o mort, qui seria? Hombre, uau, aquesta... Jo més que cantar... O col·laborar, o... No, jo em conèixer, m'hauria encantat conèixer en Leonardo da Vinci. Sí? Buah, sí, segur que hauria estat una passada. Un cervell d'aquest nivell. Increïble. I cantar, no sé, podria cantar molt. Has sentit a Rolling amb Mick Jagger, per exemple. Sí, per exemple, m'encantaria, clar que sí. Però crec que faria més bon amb en Keith Richard. Sí? Sí. O més gamberro. No fa massa, vau fer un homenatge en el Sente. Sí. Què et ve al cap quan penses en ell? En Sente hi pens cada dia amb en Sente. Sí? Sí. Vull dir que no me ve res al cap hi pens cada dia. Moltes vegades és curiós perquè en Sente dins el grup va ser aquella persona equilibrant. És aquell que era un pes que podia anar tant d'una banda com a l'altra de la balança. Que sempre, si veia que hi havia una cosa, pum, no per dur el contrari, sinó per senzillament per posar equilibri, posar seny. I és una persona que fent música com vam fer amb el grup, vam aprendre molt i sempre vam estar molt de mà a mà, no amb ell, amb tots, Però després, una volta el grup va deixar de funcionar, ell es va dedicar també a la música, però des l'aspecte del manejament. I ell va estar fent feina discogràfica, un món que també jo conec, ser de mànager, un món que també conec, i feia molt bo perquè sabíem del que xerràvem, perquè tot i que jo m'he seguit dedicant a la música, també m'he hagut de dedicar en aquests aspectes més que mai estant a Menorca.
O sigui que a nivell de feina era molt... Mos semblàvem molt, mos enteníem molt, i a nivell humà, a més, sempre, quan mos veiem, era un... De fet, darrerament havíem armat poca cosa per aquí, per Sí. Ciutadella. Sí, perquè sempre pensàvem... Jo sempre dic que va ser un actiu cultural molt important, un cul inquiet, des de que jo el conec. Fins que jo era fiat, ell Ja. ja remenava, perquè ell, en homenatge, jo em vaig encarregar de recopilar informació sobre les coses que havia fet, desorganitzar concerts d'en Gato Pérez a la plaça de Toros, Mhm. des de fer ràdio Onda 2 amb en Neda, un programa que anava a conèixer discos, músiques que nosaltres no coneixíem, i era un fiat, tenia 12 o 13 anys. En sort que si fas alguna cosa animat, van animar la majoria amb bona música, de més, de festes de poble de tot Menorca. Amb el Jato després van anar de Samà, vull dir que va estar enmig d'organització d'activitats que Sí. sempre hi va estar. I si tinguessis l'oportunitat d'obrir un sobre i te digués quin dia seràs que deixaràs de fer música i de pujar en els escenaris, el dia exacte, l'obriries? No, perquè no ho deixaré de fer mai. O sigui, m'hauran de treure d'allà dalt. És a dir, no sé fer res més. Sí, no tens pensat en dir, No. mira, a una edat me jubilaré o deixaré de fer so? Bueno, sí, si em puc jubilar, em jubilaré, però no deixaré de fer feina. Crec que és a dir, jubilar com a retirada, difícil, no hi pens, realment no hi pens. Potser hi ha un dia que ho he de fer, sí o sí, Sí, per salut o per lo que sigui. però mi si més no sabreu, això està clar. I com t'agradaria que et recordassin com a músic i com a persona? Que has aportat, per exemple, a la cultura... No, jo no ho sé, crec que som una persona que sempre m'ha interessat, és a dir, he prestat atenció molt a la cultura popular, tot i que no som un expert, perquè hi ha gent que s'hi dedica i a la practica, jo no ho som tant, però considero bueno, que la cultura popular i la música popular, en aquest cas la música popular, és el nostre blues, i el tenim, i tenim coses molt autèntiques aquí que no necessàriament a jo m'han de servir com a inspiració, però sí que poden servir a altres músics. Per tant, jo m'estim d'aquí, m'estim Menorca, i m'estim la gent de Menorca, i m'estim el que fa la gent de Menorca. Aquesta cosa de cultura, però quan dic cultura dic música, Qualsevol dic àmbit. cuina. Sí, sí. A qui no li agraden les aubergines plenes, Sí. o jo no sé, un arròs de la terra, o uns canons en conill. Les coses com són. És a dir, i estic xerrant d'altres coses que fins i tot moltes vegades és difícil de trobar en un restaurant. Sí. Sí, sí. Bueno, doncs això. Aquestes és... Com vull que me recordin? I com a persona, diguéssim, això... No sé, jo som una persona que he tingut... Som emprenedor, tenc la meva ambició, també. Vull dir que no ho neguem. Vull dir que aquí... qui no sigui ambiciós que no tiri una pedra i se mà. Són ganes. Però sí que he intentat ser honest, ni més ni manco. I ja està. Com a persona també se m'atraca molta gent que demanen consell o demanen, no sé, demanen com ho faria, una cosa o l'altra. Jo sempre he intentat mirar que gent, en el cas de la música, començaven, gent que els hi veig una mica de possibilitats perquè jo sé el complicat que és fer música des de Menorca, els hi he fotut un cop de mà sempre que he pogut. Mm. Si tens les eines mínimes perquè com a mínim puguin tenir una feina decent i la puguin mirar de mostrar a fora, no? I amb el que t'estimes Menorca, com t'agradaria veure Menorca d'aquí 10, 15 anys? Aquí deu, ja. Com t'agradaria? Com ara ja afirmaria, et diria que hem de lluitar perquè estigui millor. Es pot lluitar. I ho estem veient. Jo que s'està veient bastant clar que no podem estar
augmentant cada any exponencialment d'una manera tan brutal que els més d'agost seguem 210, 230, 260, 300.000 persones. Aquí com us volen fer puesto per anar a posar un tros de tobola a una platja perquè, bueno, de això ja hi hem renunciat quasi bé, no, a la platja. A les roques. Sí, conec pas menorquins que vagin a les platges a l'estiu Aquí encara. està. Bueno, jo crec que si aconseguim que els d'aquí ens estimem el que tenim, tindrem molt de guanyat. I quan dic els d'aquí, dic els que comanden. D'una banda i de l'altra. Al final no... Jo crec que tots ens podem estimar a Menorca, però d'una manera íntegra i real, no pensant en els teus només. Jo demano sempre als qui governen que governin per tots. Exacte, no per un interès particular. Pues res, Cris, moltes gràcies per l'estoneta, m'he sentit supercòmode i espero que t'hagis passat bé. Sí, molt bé. Ah? No sé si em dic gaires mentides, tot que no. No, No, és intenció, no. està bastant sincer. Moltes gràcies. A tu, merci, Gerard.